Senyors diputats i senyores diputades, si volen sortir de l'hemicicle, faci un... ja. Senyor Arrufat, quan vulgui. Gràcies. Bé, bon dia de nou. S'ha argumentat recentment que al voltant d'un 60% de les mesures proposades i acordades en aquest Parlament, en el ple monogràfic sobre la pobresa, han estat ja realitzades pel govern. Més recentment encara hem vist com un acord sobre una data electoral que al nostre entendre havia de tenir lloc més aviat del que finalment s'ha col·locat també comportava una sèrie d'acords al voltant de mesures socials, al nostre entendre, i tot plegat coincideix a més amb la victòria electoral d'un partit d'esquerres o d'una coalició de partits d'esquerres a Grècia, que ha iniciat el seu mandat amb un pla d'emergència social, amb un pla de xoc per frenar algunes de les situacions més agudes, de les conseqüències més desagradables, més cruels d'una crisi social que, òbviament, no és fruit de l'atzar dels déus, sinó que és fruit de sistemes polítics, decisions polítiques i sistemes econòmics que generen pobresa, precarietat, desigualtat i, en darrera instància, misèria. Fruit de tot plegat, nosaltres hem trobat pertinent i, a més, sentint com el president a la darrera roda de premsa, això ho teníem planificat d'abans, però en tot cas també feia esment a una sèrie de mesures d'urgència social, portar a debat el tema, o sigui, justament tota una sèrie de conseqüències que està tenint la crisi, fruit, com dic, d'una sèrie de decisions polítiques, les seves conseqüències, per tant, el retrat d'un país que no brilla, d'un país que viu en la foscor i interpel·lar el govern al voltant de quines mesures d'urgència, d'emergència social està disposat o està pensant emprendre per fer front a algunes de les principals misèries, algunes de les principals pobreses que estan afectant el nostre país. De pobreses n'hi pot haver en una societat de dos tipus. La que respon a una escassetat generalitzada de recursos, on per tant no hi ha prou aliments per tothom, no hi ha prou energia per tothom, no hi ha prou llars per tothom, no hi ha prou recursos per tothom, i això doncs respondria a una pobresa que nosaltres fa molts anys, per no dir gairebé un segle, que no vivim en el nostre país. I després hi ha un altre tipus de pobresa, no? Que és una pobresa purament política, fruit d'un determinat ordenament jurídic i polític de la nostra societat, que es basa en la desigualtat. De recursos n'hi ha, de llars en sobren, de llum n'hi ha, d'energia n'hi ha, de beneficis les empreses energètiques en fan a cabassos, de pisos, com deia, no és que en faltin, es desnona la gent per plaer, per gust, perquè per si hi ha necessitat habitacional, en tot cas sí que hi ha centenars de milers de pisos buits, molts d'ells, 100.000 en concret a Catalunya, en mans de la banca i en desús. De gana n'hi ha, però de menjar en sobra, de menjar n'existeix en el mercat, de fet se'n llança molta quantitat, en general de recursos econòmics també en forma monetària n'hi ha en la nostra societat, però estan molt mal repartits. Sense anar més lluny ahir mateix, Abertis, aquesta empresa tan nostrada que viu de l'erari públic i dels acords amb l'erari públic, manifestava uns beneficis de 655 milions d'euros. Si és una empresa que no fa negoci en el mercat privat, sinó que és una empresa que viu dels contractes públics, per tant, dels diners que li transferim com a administració, per tant, com a ciutadania, 655 milions de beneficis declarats per Abertis són 655 milions directament que resten dels comptes públics que podrien anar destinats a pal·liar aquesta pobresa. Per tant, decisions polítiques que fan que en la nostra societat hi hagi recursos, estiguin molt mal distribuïts, es pateixi, per tant, la misèria per part d'una part important de la societat a canvi de la riquesa de la que disfruta una altra part important o una part minoritària, però políticament molt important, de la societat. Algunes d'aquestes decisions polítiques que s'han pres deliberadament en els darrers temps, com la pròpia reforma laboral, una necessitat de competitivitat a nivell internacional, que ha fet prendre la decisió que ser competitius, la forma més fàcil de fer-ho, és enfonsar el nivell salarial de la gent i, per tant, ser més rendibles, més rentables a nivell internacional. Però, a més, tota aquesta situació ha generat
que ha anat increixent en els darrers temps, ha generat noves pobreses i noves realitats que fins abans no teníem i que, per tant, necessiten de noves polítiques per atendre-les. En surt certament molt car la desigualtat social i la desigualtat política, en surt molt car en termes de pressupost públic la guerra de classes, la lluita de classes que ja està ben, en la qual els rics estan guanyant per golejada a la majoria social d'aquest país. En surt molt car perquè s'hi ha de respondre cada vegada amb nous programes, amb noves mesures degut a l'aparició de noves pobreses. Existeix ja en el nostre país de forma descarada i som un dels països d'Europa on més existeix i de forma més visible la pobresa laboral, és a dir, tota aquella gent que treballant viuen sota el llindar de la pobresa. En els darrers, actualment al voltant a Catalunya són al voltant de 500.000 persones, però a més en els darrers 20 anys també ha afectat aquesta pobresa laboral a l'estructura de la riquesa del nostre país, on cada vegada no, el tant per cent representat pels salaris és menor i el tant per cent representat pels beneficis és major. La mateixa estructura de la riquesa del nostre país ha estat variada per aquesta nova pobresa laboral. És més, el 2003 la Unió Europea es va inventar un nou índex per poder avaluar aquesta pobresa laboral, que abans doncs, no devia ser tan important perquè no la valorava, que es diu In-Work Poverty Risk, el risc de pobresa amb treball, en el treball. Càritas atén, un 12% de les persones que atén són persones que treballen, i un 4% de les persones que tenen són persones pensionistes, que tenen una pensió i que en teoria no haurien de recórrer als serveis de Càritas. La Creu Roja, en el cas de la Creu Roja, és un 16% de les persones que tenen són persones amb treball, amb feina, és a dir, que cobren a la meitat d'aquestes menys de 600 euros al mes, segons Creu Roja. La reforma laboral, com deia, òbviament ha comportat unes conseqüències, com és que el 13% de la massa laboral, o sigui, de la massa de treballadors que tenen feina, tenen un sou igual o menor al salari mínim interprofessional. Ja em diran vostès si amb 645 euros al mes es pot mantenir un mateix en aquesta societat tal com està i, a més, mantenir la seva pròpia família. I un 20% de la gent que treballa ho fa amb contracte temporal. Això sense comptar que vivim una societat amb un índex insuportable en termes d'economia productiva, en termes econòmics, d'atur, de persones que no treballen i que per tant no cotitzen i que per tant a més ho passen doblement malament. 234.000 llars de Catalunya no tenen cap dels seus membres feina i això és molt greu i això a més és enormement car per una societat. I 90.000 llars no tenen cap tipus d'ingrés, és a dir, viuen al llindar de la indigència. Però a més ha aparegut una nova pobresa que de fet ja existia però que s'ha incrementat fins a ser un fenomen social extremadament preocupant, com és la pobresa energètica. Es calcula que al voltant de 800.000 llars no tenen la temperatura adequada a casa. La temperatura adequada, això és summament important perquè afecta directament la salut i per tant, a més repercuteix en més costos a l'administració pública si s'ha d'atendre més població per emmalaltir molt més sovint degut a no poder regular adequadament la temperatura. La pròpia Associació de Ciències Ambientals, fent un càlcul del 96 al 2011 de l'afectació d'aquesta pobresa energètica en termes de morts, en termes de morts provocades per una mala temperatura a la llar, situa l'increment de 400 persones en 1.500 l'any 2011, probablement degudes a causes de pobresa energètica. I això hi hem de sumar, òbviament, ser la comunitat autònoma de l'estat espanyol líder en desnonaments. Allò que altres països, com justament Grècia abans de que guanyés Syriza, no implementaven per un simple tema d'emergència humanitària. És a dir, per què desnonem un munt de famílies que no tenen on anar si els pisos dels quals marxen queden buits? Ni se'ls ven, ni se'ls compra, ni s'usen, ni es lloguen. Per què queden buits? Quin sentit té incrementar l'emergència social i humanitària a la nostra societat per no res, per no beneficiar ningú, per pur egoisme, per pur plaer destructiu dels més rics? No té absolutament cap mena de sentit. Del 2007 al 2011, 115.000 desnonaments, 115.000 execucions hipotecàries iniciades, del qual és pertinent recalcar que el 57% dels quals són per casos de lloguer,
no? Amb la qual cosa no només parlaríem d'afectats a la hipoteca, sinó, òbviament, d'impossibilitat d'arribar a pagar el lloguer. Una altra nova pobresa, no tan nova, però en tot cas que també esdevé un fenomen central en l'estructura de misèria de la nostra societat, és la pobresa infantil, que afecta un 26% dels menors de 16 anys que ja estan en risc de pobresa. És l'índex més alt d'Europa, és preocupant, és l'índex més alt d'Europa, i aquí hi ha una responsabilitat directa de l'administració pública en fer que no sigui l'índex més alt d'Europa i, a més, en corregir-ho. I, finalment, retallades en la protecció social que han afectat greument els drets socials i els nivells de misèria del nostre país. La PIRMI, abans era un dret subjectiu, considerar un dret amb un pressupost obert, ho ha deixat de ser, ara té un pressupost tancat i accedeix fins on arriba el pressupost i no pas fins on s'ho mereix, fins on compleix els requisits la persona, les persones afectades. I el nou fons social pactat entre Esquerra i Esquerra pot abastir un màxim de 30.000 persones, calculem, però hi ha 230.000 persones llars, perdó, sense feina i, per tant, és molt més greu el problema social del que aquestes petites mesures podran solventar. I perdó per el que m'he excedit del temps, aquí ho deixo fins després. Té la paraula per respondre l'honorable senyora Neus Munté, consellera de Benestar Social i Família. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyor diputat, senyores i senyors diputats. Vostè ha fet referència en aquesta primera intervenció a tot un seguit de, podríem dir, de reptes, no?, de qualsevol societat que vol defensar el seu estat de benestar malgrat els atacs d'aquesta crisi econòmica i social que estem patint. Uns reptes davant dels quals les receptes no poden consistir només efectivament en retocs en àmbits concrets, ni tampoc només amb més inversió social, que també, per descomptat. Vostè ha fet referència a diverses magnituds o vessants o cares de la pobresa, a la creixent demanda d'atenció que requereixen les persones, no només pel fet de fer-se grans, sinó, insisteixo, per l'impacte de la crisi, i ha parlat efectivament de perfils, no? Alguns ben coneguts, persones que sempre han estat excloses del sistema i, per tant, persones amb pobresa severa i molt greu, però uns perfils fins fa uns anys, no diria menys, però almenys uns anys, desconeguts, persones o llars on les persones, algunes d'elles treballen, però no poden arribar a final de mes, tenen risc de perdre el seu habitatge, els treballadors pobres, com fa anys que ens adverteixen diversos agents socials, per exemple els sindicats o el mateix Consell de Treball Econòmic i Social de Catalunya. Per tant, també aquest perfil de l'exclusió residencial. Crec que allò més greu, i que vostè també ha esmentat, és l'increment de l'escletxa entre les persones que més tenen i les que menys tenen, que acaba suposant una monopolització de les oportunitats, no? Una desigualtat també amb l'accés de les oportunitats. La OCDE ens senyala ja fa temps que els ingressos del 10% de la població més rica no van caure durant el període més abrupte de la crisi i, en canvi, els ingressos del 10% més pobre, per dir-ho d'alguna manera, es van anar reduint un 14% cada any. Per tant, la polarització és evident i no cal anar lluny, no cal anar a Europa o no cal anar a Grècia, perquè, evidentment, aquesta polarització també la patim a casa nostra. I si la desocupació fa més greu aquesta exclusió social, l'ocupació precària, que n'hi ha, i n'hi ha força, doncs també la fa augmentar. I això també, vostè ha fet referència a informes de Càritas, etcètera, FOES, de fet, ho està també denunciant, no? Davant d'això, és evident que s'imposa un canvi de paradigma. El creixement econòmic és indispensable, però no per créixer per créixer, sinó precisament perquè tothom se'n beneficiï. I en aquest sentit podríem parlar de valors, i vostè ja n'ha fet servir alguns quan parlava de l'egoisme, no? I aquí també hi hauria molt espai per debatre, perquè aquest és un tema molt, molt interessant. En tot cas, jo el que voldria anar és d'allò més general, allò més concret, perquè vostè demanava pla de xoc o les mesures concretes, no?, que tenim en aquests moments a sobre. Jo el que voldria és començar dient que no ens podem limitar a tapar forats, encara que a vegades, malauradament, amb la situació, amb el risc de pobresa, amb les dades que estem coneixent també en aquestes darreres setmanes, un primer element clarament és el de poder donar eines i respostes a les persones que estan més afectades per la crisi. Però en aquest no limitar-nos a tapar forats hi ha clarament una voluntat,
i jo li he de dir que és la voluntat d'aquest govern, però estic convençuda que de tots els governs, d'impedir que l'efecte amortidor que tenen les polítiques socials no quedi encara més i més erosionat. Algunes de les desigualtats que són causa dels índexs de pobresa que tenim en aquests moments requereixen de reformes molt més estructurals. La dualització del mercat de treball, ja que vostè n'ha fet força referència i a més un tema que doncs, també m'esperona en particular, parlar del mercat de treball i la seva dualització o els propis desequilibris que encara existeixen entre homes i dones. Aquestes són causes també prèvies de desigualtat que després ens porten al dia a dia. No? En tot cas, una recuperació econòmica que ha d'anar lligada a la disminució de les desigualtats, com li deia abans. La principal seria la reducció d'aquesta distància entre les persones que avui són més riques i ho són més que abans de l'inici de la crisi i aquells que cada dia que passa perden més del seu poder adquisitiu. Quan parlem de taxes de risc de pobresa i de grups d'edat, vostè ha fet referència als menors, a la infància, als menors de 16 anys, amb unes taxes de risc de pobresa que són, jo crec, absolutament intolerables i per això centren els esforços de tantes i tantes polítiques públiques i moltes d'elles, afortunadament, en aquest país consensuades i acordades amb un instrument com pot ser el Pacte per la Infància. La taxa de risc de pobresa, abans de tot tipus de transferències socials, és del 44,1%, i si comptabilitzem el conjunt de transferències es redueix fins al 19,8%. Es redueix, malgrat que estem parlant d'un 19,8%. Vull dir amb això, i observant quines són aquestes transferències, de què parlem quan parlem de transferències socials, hem analitzat que el 97% del pressupost que es destina a prestacions de caràcter econòmic dins del sistema de protecció social té com a font de finançament l'administració de l'Estat. Jo sé que això vostè ja ho coneix, perquè estem parlant de les pensions, estem parlant de les prestacions que tenen a veure amb les famílies i amb l'àmbit de l'ocupació. Però tot i aquestes mancances i tot i que el gruix d'aquestes prestacions socials, que sobretot amb uns perfils d'edat determinat, clarament les persones grans, que són les perceptores de les pensions de jubilació, per exemple, a Catalunya hem pogut anar construint un sistema de protecció que deriva en molt bona part, però no només, de la nostra llei de serveis socials, que contempla fins a 65 tipus de prestacions de caràcter econòmic a persones i 90 tipus de prestació de serveis. També d'aquesta anàlisi es desprèn que una bona part d'aquestes prestacions s'adrecen a la cobertura de necessitats bàsiques, que té a veure doncs, amb la complementació de les pensions més baixes, els ajuts d'urgència social, els ajuts al lloguer, etc. Un segon bloc, quantitativament, diguem-ne, com a gruix, menys important, seria la prevenció de situacions de risc i la reducció de la vulnerabilitat, i amb un tercer bloc de caràcter més universal hi trobaríem l'accés a la igualtat d'oportunitats, l'accés als recursos, en definitiva. Vull dir amb això que la composició també del nostre model i el desenvolupament de l'estat del benestar que ens remet a un marc institucional determinat, que és el de l'estat espanyol, i el desenvolupament que s'ha anat produint des de l'inici de la democràcia fins a l'actualitat, una descentralització competencial molt prima, que en aquests moments es veu agreujada per un afany recentralitzador, precisament de les competències en l'àmbit social, doncs també ens donen unes dificultats, diguem-ne, determinades, però tot i així, davant d'això estem treballant. Tenia alguns apunts sobre l'àmbit de la fiscalitat, que crec que també convé de destacar, però en tot cas, i per anar entrant en matèria, perquè si no em menjaré el temps, vostè demanava accions immediates i feia referència a allò que l'altre dia anunciàvem i compartíem amb les entitats socials, que és el grau de compliment de les mesures que es deriven del passat ple de pobresa. Aviat farà un any. Jo he de reiterar que hi ha aquest grau de compliment, que evidentment no és del 100%, perquè hi ha mesures que estan en execució permanent, però que com no pot ser d'una altra manera, hem de poder explicar i amb tota transparència els avenços que s'han produït i en aquells que no s'han produït al 100%, doncs el motiu i continuar-hi treballant, evidentment. Deixi'm que faci referència en l'apartat de propostes concretes o de programes concrets que o bé ja estan en execució o es veuran reforçats a partir de l'execució del pressupost de l'any 2015, quan finalment puguem aprovar-lo i posar-lo en marxa. Un aspecte prioritari té a veure amb els programes socials d'habitatge i la lluita contra l'exclusió social residencial, aquesta a la que vostè feia referència, amb un esforç per incrementar amb gairebé 3 milions d'euros les partides que ja el 2014 ja s'havien vist també incrementades respecte d'anys anteriors
I en aquest sentit estem parlant de recursos propis de la Generalitat de Catalunya amb una aportació final de 61,2 milions d'euros, que és la més elevada de totes les comunitats en aquesta finalitat. També és veritat que tenim una realitat singular pel que fa a l'exclusió residencial i a les problemàtiques que se'n deriven, però en tot cas disposarem de noves convocatòries d'ajut al lloguer i d'altres prestacions per garantir la permanència de 40.000 famílies, 40.000, en el seu habitatge habitual. Estem parlant d'augmentar per segona vegada consecutiva i en un 20% les actuacions que es van dur a terme l'any anterior, també amb mesures extraordinàries i urgents, perquè estem parlant d'això, d'urgència, per protegir deutors hipotecaris i per facilitar que les persones puguin romandre, puguin continuar en els seus lloguers, en els seus habitatges de lloguer. Com sap, també estem treballant amb regulació de diferents disposicions per mobilitzar habitatges buits. Aquesta també és una preocupació d'aquest govern i estem treballant habitatges buits que provenen d'execucions i de dacions hipotecàries. I a partir d'aquí, una dotació també extraordinària sobre rehabilitació d'habitatges, etc. En l'àmbit de la creació d'ocupació, vostè sap que hi ha almenys dos, però fonamentalment un projecte de llei a punt d'entrar a discutir-se o ja a punt de discutir-se en aquest Parlament, que té a veure amb l'ordenació del sistema d'ocupació i del servei d'ocupació de Catalunya, la consolidació de la garantia juvenil, on hi ha una aportació important des d'un punt de vista econòmic per tal de poder treballar amb l'àmbit de l'ocupabilitat, la intermediació i l'emprenedoria entre les persones més joves. I tindré temps, suposo, de referir-me al següent torn, però pel que fa a la renda mínima d'inserció, vostè l'esmentava com una prestació, sap que és un programa que veurà incrementada la seva dotació pressupostària aquest any 2015. De fet, es situarà en uns nivells molt alts, els més alts de la història, però crec que tan important és destacar aquesta major dotació com l'impuls a programes que acompanyen aquesta prestació econòmica, que tenen per beneficiaris els perceptors de la renda mínima i que tenen a veure amb programes de millora de la seva ocupabilitat. I espero, en la segona part, poder continuar explicant les mesures que podríem interpretar que formen part d'aquest pla d'actuacions immediates. Gràcies. Per la rèplica té la paraula el senyor Quim Arrufat. Bé, és evident i no crec que ningú dubti que la Conselleria de Benestar Social intenta fer tots els programes amb el pressupost que té possibles per intentar pal·liar el màxim nombre de situacions de misèria que existeixen. Òbviament el problema polític de fons no és que la gent sigui pobra perquè vol, sinó perquè la porta a ser pobra una situació de desigualtat, de que algú es queda molts recursos i no en deixa per la resta, en una situació d'escassetat de recursos, que és la situació habitual en totes les societats, de que hi hagi un nombre finit de recursos. Nosaltres, quan vam entrar en el Parlament, vam fer unes primeres propostes en el primer discurs d'investidura, que no van ser ateses a la correspondència que nosaltres creiem que era necessària, que era convocar les grans empreses, sobretot aquelles que viuen o bé dels recursos bàsics de la ciutadania com és l'energia o l'abastament d'aigua, etc., o bé directament de l'administració pública i que tenen beneficis multimilionaris, fins i tot es permeten el luxe d'anar a competir per mig món i anar a fer projectes per mig món, però que tenen la seu aquí i tenen la seva clientela aquí i d'ells en depèn bona part del benestar de la ciutadania d'aquí, convocar-los per demanar-los fins on, o sigui, què estaven disposades a fer per pal·liar la situació de greu desigualtat i de greu misèria que hi ha al nostre país. Això, òbviament, requereix d'una habilitat política, d'una fortalesa democràtica que, en tot cas, no hem vist en aquest govern a l'hora de plantar-se davant d'aquestes grans multinacionals, amb seu aquí, de famílies d'aquí, és a dir, que es passegin en Ferrari per aquí, per entendre'ns, per plantejar-los que compartissin. Que compartissin dels 655 milions d'Abertis, què estava disposat a fer per reactivar l'economia, òbviament, perquè és una de les vies de sortir de la misèria, però també per pal·liar la situació greu que es viu en aquest país. Quantes llars estaven disposades a donar electricitat gratuïta, per exemple? A quantes llars està disposat a donar electricitat gratuïta a les grans multinacionals elèctriques que operen aquí, que són d'aquí, que paguen els seus impostos aquí i que en canvi s'enduen als nivells de dividends. Miri, hi ha
un sociòleg, Zygmunt Bauman, que va escriure una cosa que a nosaltres ens fa reflexionar molt i que crec que hauria de reflexionar, fer reflexionar molt a tothom, també en aquestes grans fortunes, també en aquests grans capitals que fan els seus diners en una situació de misèria, de desigualtat a la nostra societat. Deia, un pont no es col·lapsa quan la càrrega que sosté supera la força mitjana dels diferents trams. El pont es col·lapsa molt abans, quan el pes de la càrrega sobrepassa la capacitat sustentadora d'un dels trams, el tram més dèbil. El tram més dèbil és el que decideix el destí del conjunt del pont. És a dir, un pont no cau perquè caiguin tots els seus trams perquè són incapaços d'aguantar la càrrega general, sinó perquè el tram més dèbil s'ensorra, s'ensorra en realitat el conjunt del pont i ens quedem sense pont. El tram més dèbil de la societat ara mateix és aquell que està a punt d'ensorrar-se, si no s'està ensorrant ja, i amb ell es pot ensorrar la societat sencera darrere. I és cert, hi ha una distribució desigual de les funcions de cadascuna de les administracions en aquest estat espanyol, que és molt hàbil d'haver-se organitzat com s'ha organitzat. I d'entrada, i entre altres coses, per això en volem sortir cames, ajudeu-me, perquè és una distribució absolutament desigual de les funcions de cadascuna de les estructures administratives. Qui decideix com es fa la misèria i a on envia la misèria és l'Estat espanyol. Qui decideix els sous mínims, qui decideix les prestacions d'atur, qui decideix les pensions, qui decideix desnonar, qui decideix la llei hipotecària, qui decideix com pacta el deute, qui decideix, qui té la sobirania per fer això és l'Estat espanyol. En canvi, qui té la competència per pal·liar tot allò que no funciona d'aquesta estructura són les autonomies, no? Que a més, i no gratuïtament, se'ls retiren molta bona part de les aportacions que fa l'Estat en programes concrets, perquè òbviament ja s'espavilaran les autonomies amb els diners que tinguin per fer el que puguin amb la seva població. En tot cas, tenen elles les competències de pal·liar els descosits de les polítiques de l'Estat central. Però a més, qui pateix les conseqüències directes i les veu a dia són els ajuntaments. Per tant, és un... òbviament, una estructura centralitzadora de poder cap a l'Estat, de decisió sobirana cap a l'Estat central, però centrifugadora del repartiment de misèria i de qui l'ha de solucionar, qui l'ha de patir i qui li ha de posar remei. Nosaltres, òbviament, no ho he fet en aquesta intervenció, hem preparat una sèrie de propostes concretes que exposarem en la moció que presentarem d'aquí dues setmanes i que espero que donin peu doncs, a debat i acords perquè puguin tirar algunes d'elles almenys endavant. Moltes gràcies. Per la rèplica té la paraula l'honorable consellera senyora Neus Munté. Gràcies, presidenta. Senyor diputat, la seva mateixa interpel·lació ja dona peu a debat i a reflexió, cosa que també li agraeixo. I en aquesta referència sobre el grau de distribució de competències, de responsabilitat, de centrifugació, no només dels dèficits, sinó també de les responsabilitats, doncs crec que tenim un terreny i un espai de molt acord, no? En definitiva. Jo abans li deia i li parlava de la fiscalitat, en el ben entès que tenen una funció distributiva i compensatòria de la que no haurien d'haver mai dimitit, no? Però en tot cas que també sabem i coneixem que l'Estat espanyol és un dels països precisament de la Unió Europea on aquesta capacitat distributiva dels tributs és més feble. Dir-li, segur que vostè això també ja ho coneix, que en l'àmbit dels impostos sobre els que tenim competències normatives hi ha aquesta voluntat precisament de posar en relleu la necessària progressivitat del sistema i les rendes més altes tenen una pressió fiscal, això és sabut, més elevada que la resta de l'Estat. És el cas dels impostos sobre patrimoni, sobre la renda, amb uns tipus marginals que són superiors als estatals i que s'han fet intents també, com vostè sap, per incorporar nous ingressos de tot tipus, els podria mencionar però seria molt, molt llarg, i la voluntat no és altra que disposar de més recursos precisament per les polítiques socials, aquestes sobre les que majoritàriament parlem d'ensenyament, parlem de sanitat, parlem de serveis socials, d'habitatge, disposem de les competències més àmplies, però en canvi les decisions estatals, la reforma de lleis, ens obliga moltes vegades a fer canvis sobtats, no? I per tant aquí tenim una dificultat evident. Li deia esforç per incorporar a la fiscalitat doncs, un aspecte o una mirada o una dimensió més social, clarament
Per exemple, és el cas de l'impost sobre els habitatges buits. Volem posar aquesta fiscalitat, com deia, al servei també d'aquest estat del benestar que tenim certament tocat. No? Una cosa són les prioritats, l'altra és qui és el responsable de la Caixa i qui té les competències, i no només les competències, sinó les eines, les capacitats necessàries per poder aplicar i per fer aquesta distribució correcta. A partir d'aquí, frens a la inversió social en tenim molts altres, amb els quals també hi estem treballant, derivat d'aquest propi Parlament, mocions que doncs, insten a un pla de lluita contra el frau fiscal, per exemple, però aquest és un tema que donaria doncs, per molt més. Permeti'm amb el temps que queda, entès que una mica el paraigua de la seva interpel·lació té a veure sobretot amb aquesta pobresa, vostè parlava de misèria i de que fem el que puguem, però no en fem res, no?, de bones intencions, sinó que, com li deia abans, crec que l'esforç fonamental ha de ser no només aquest de tapar forats. De fet, hi ha també una reflexió molt interessant, que l'altre dia, de fet, això ho treballava amb el departament. A Anglaterra, la Comissió Independent sobre el futur de l'atenció sanitària i social diu clarament que el desequilibri entre la inversió en serveis socials i en altres àmbits, com poden ser els sanitaris, que ho fixa en una diferència d'1 a 7, té conseqüències en manca de prevenció i en més despesa futura per manca d'intervenció social més primerenca, no? més de primera hora. Per tant, tenim clar que tot el que pugui doncs, desenvolupar-se des dels serveis socials, no vistos únicament com un calaix de sastre, com un espai on aplicar mesures pal·liatives sobre les persones, sinó amb una visió clarament de promoció de les persones, de promoció personal, doncs ens pot ajudar també molt. Però li deia que, mentrestant i mentre treballem amb aquesta idea i amb aquest repte que crec que és força compartit, és evident que la cobertura de les necessitats bàsiques i que té a veure amb l'ocupació, que té a veure amb l'habitatge, que m'hi he referit abans, i amb l'àmbit més comunitari, centra bona part dels nostres esforços. I és aquí on les principals mesures que conté el pla de lluita contra la pobresa i l'exclusió social, que hem xifrat des d'un punt de vista d'inversió més de 900 milions d'euros, té una clara voluntat de combatre aquesta xacra que és la pobresa infantil, apostant per la cobertura de les necessitats bàsiques, de l'accés al lleure en els infants i joves de famílies més vulnerables, com sap també introduint un nou servei de distribució d'aliments a través d'un òrgan en aquest sentit de coordinació, que és la taula solidària d'aliments, incrementant també els ajuts a les entitats socials, no hem tingut ocasió de parlar-ne, però aquelles que estan més a prop, sí, a primera línia, igual que els ajuntaments, té tota la raó, de les famílies més vulnerables, o amb l'augment del pressupost de la renda mínima d'inserció, a què també m'he referit abans, o amb un pas que intentem que sigui doncs, coherent i definitiu i important relacionat amb els subministraments energètics i la lluita contra la pobresa energètica. I estic convençuda que amb més recursos, amb una taula on hi som tots i amb una voluntat clara que la té el govern, que la tenen els ajuntaments, que la tenen les entitats i que l'han de tenir també les empreses subministradores, podrem avançar també per lluitar contra la pobresa energètica. No tinc temps de res més, jo també espero que en el debat amb la moció subsegüent puguem trobar acords en aquest sentit. Gràcies.